Bona tarda, bona nit. Al segon episodi de la Barra del Bàsquet tenim a Cesc Sampau, que després de gairebé 4 dècades entrenant per diferents punts de Catalunya, aquesta temporada ha fet les maletes per unir-se al projecte formatiu del Dubai Basketball, d'entrenar el júnior del Vic al júnior de Dubai, en un canvi de vida total que ara ens explicarà. Com està, Cesc, primer de tot? Molt bé, molt bé. Aquí al mig del desert. Quina hora tens aquí ara? Doncs 2 hores més que a Catalunya, és a dir, 2 hores més tard del vespre, i a partir d'aquí unes setmanes, quan canvieu l'hora, llavors són 3 en aquest espai de la temporada. No? Vale, bueno, així encara, no? Tampoc jo pensava que potser hi hauria més diferència. No és una diferència allò transatlàntica, diguéssim. No? Sí. És bastant assequible i no es nota massa el jet lag quan vas amunt i avall. D'un lloc a l'altre, no? Perfecte. Bueno, començaré parlem una mica al principi dels teus orígens, una mica com vas començar tot, i després ja ens expliques aquesta part de Dubai, no? que és la més recent. He llegit que et van fer un article del diari de Girona ahir, em sembla, que el vaig trobar, llavors he aprofitat per informar-me una mica també per allà. Tu vas néixer a Barcelona i fa 30 anys vas anar a viure a la Cerdanya, és així, no? És així, jo vaig néixer a Barcelona, tinc arrels familiars per part del meu pare a Puigcerdà, i era un lloc recurrent per nosaltres des de sempre de petits passar-hi les vacances amb els avis i tal. No? I va haver un moment de la meva vida que vaig començar a anar més aviat ja al cap de setmana i al final, doncs, fa més de 30 anys, un dia vaig decidir que per què no viure en un altre entorn, en unes altres condicions i també amb un altre ritme de vida, no? sense aquell neguit i aquell frenesí de la ciutat. No? Aleshores, molt content. És veritat que des de que vaig prendre aquesta decisió he tingut algunes temporades que m'he mogut perquè vaig estar 6 anys a Blanes treballant amb el Club Bàsquet Blanes, després he estat doncs, al Masnou, he estat a Sant Cugat, m'he anat movent, però és veritat que la gran major part d'aquests 30 anys he tingut la meva residència fonamentalment a Llívia i els últims temps a Puigcerdà, però per mi inclús alguns temps ha suposat fer molts quilòmetres cada setmana, però el renunciar a viure a Cerdanya em costava molt, perquè m'hi sento molt bé sempre i considero casa meva més que Barcelona. Ja. Va ser una mica un pioner, no? Perquè ara cada cop... Jo visc a Barcelona ara i cada cop hi ha més gent que marxa d'aquí, no? Per això que deies una mica buscant la tranquil·litat, un altre estil de vida. Tu vas fer fa 30 anys, ara cada cop hi ha més gent que bueno, sí, jo crec que al voltant de Barcelona ja va anar passant gent que anava cap al Maresme, gent que anava cap a la zona del Baix Llobregat, Gavà, Mar, Castelldefels, etc, cap a Sitges, no, inclús, però jo crec que la ciutat a mi ara, per exemple, jo visc en una gran ciutat i m'està costant una mica. Afortunadament, visc molt a prop d'on treballo i, per tant, m'he de desplaçar poc, però aquesta és una ciutat que, per exemple, el trànsit a Dubai l'has de tenir sempre en compte perquè et condiciona completament la teva mobilitat, perquè la gent treballa a Dubai, però gran part de la gent treballa a l'Emirat de Sharjah, que està anexa a Dubai. Aleshores, el flux de direcció sud al matí i de direcció nord al vespre és terrible de trànsit. Et pots passar 1 hora i mitja per fer 20 quilòmetres. No? Aleshores, tornar a fer cues dins d'un cotxe, que a mi em posa bastant nerviós últimament, que ja em passava quan em trobava amb un embús a la Ronda de Dalt, doncs durant molts anys a Cerdanya me l'he estalviat, no? Però bueno, hem tornat... Cerdanya devia ser Cerdanya poder els caps de setmana, no? A vegades sí que... Bueno, si no et movies no, però si no imagino que a vegades també es fan embús. Tens raó que hi ha alguns caps de setmana a punta o alguna temporada com Setmana Santa o per Nadal que a Puigcerdà es col·lapsa molt els accessos, no? Però res a veure amb el que estic veient aquí o res a veure de l'hora punta de descarregar nens a la Ronda de Dalt a la zona de Sarrià, m'entens? Aleshores, bueno, això ho trobo a faltar, entre altres coses, veure caure una gota del cel també es troba a faltar de tant en tant, però bueno, ens anem aclimatant, diguéssim. Sí, no. Ara et preguntaré després també més endavant per tot aquest tema de viure a Dubai i tots els canvis. Llavors, per conèixer una mica més, tu fa 39 anys que estàs entrenant a diferents nivells. De fet, ho tenia apuntat per dir-ho al principi, per presentar-te una mica a la gent i se m'ha passat. M'ho vas dir tu directament, vas estar del 97 al 2005 al CB Llívia, del 2006 al 12 al CB Blanes, Copa Catalunya, després del 12-13 al Masnou, Copa Catalunya també, Sant Cugat, Copa Catalunya 2015 fins al 2018, Bisbal Bàsquet a EVA del 20 al 22 i del 23 al 25, ara abans d'aquest canvi, el Vic al júnior preferent. De fet, et volia preguntar això. Tu, tot aquest temps, has pogut viure d'entrenar, diguéssim, o tenies una altra feina i ho combinaves? Jo vaig abans de tot això, perquè d'alguna manera el resum que et vaig fer formava part molt de l'etapa sènior, no? Des que jo he entrenat sèniors o
o júnior preferent. Aleshores, abans d'això, entre el 87 i el 97, vaig començar a Barcelona, quan encara vivia aquí, vaig començar a treballar amb l'Escola Orlandai, amb exalumnes de l'Escola Orlandai, també a la Unió Esportiva Gaudí de Barcelona, que jo hi vaig ser jugador durant molts anys, i a partir d'aquí, quan jo aterrisso a Llívia l'any 94, de seguida em poso en contacte amb un projecte que acabava de ser fet feia 3 anys, que era fer un club de bàsquet a Cerdanya, cosa realment atípica i que tothom et deia que duraria 3 dies, no? Perquè en aquella època Llívia pertany a Girona, els desplaçaments eren a Roses, a Blanes, a Llagostera, era una bestiesa, no? I la gent et deia, bueno, ja us en cansareu d'aquí 2 anys perquè això és una borrada. I bueno, no ens en vam cansar. El club fa 35 anys que funciona, vam tenir una època molt bona arribant fins a primera catalana amb el primer equip, pujant 5 categories i mantenint-se 6 anys a primera catalana i vam fer molt bona feina, jo estic molt orgullós i és una mica el meu club que porta sempre al cor, no? El que passa que també arriba un punt que tens un punt d'ambició personal de seguir escalant i de seguir entrenant equips amb una mica més d'entitat, no? Però bueno, aquest és una mica l'inici de les coses i després això, durant uns anys, fins al 2005-2006, ho complementava amb altres feines. Sobretot a Llívia vaig ser gerent de les instal·lacions esportives municipals durant 5 o 6 anys, però al moment d'anar a Blanes, la proposta va ser com per intentar dedicar-me professionalment al Blanes. Fer de director esportiu, entrenar el primer equip, entrenar equips de base, i aquí va començar realment els 20 anys pràcticament que fa que m'estic dedicant només al bàsquet, que la gent a vegades et diu, ostres, però tu has tingut molta sort perquè t'has pogut dedicar al que t'agradava. Bueno, a dedicar a viure, més aviat sobreviure durant molts anys, no? Perquè... Aquí és el que et anava a dir. I també amb el que deies ara d'aquesta proposta de Blanes, no? Que jo també ho he vist molt amb companys que s'han dedicat a això, o també com a complement, que al final, si vols viure dins d'un club, és molt difícil ser només entrenador, no? Sinó que has de ser entrenador, coordinador, entrenar categories inferiors i anar sumant com petits sous, no? Per fer un sou més complet, no? Tal qual, és així mateix. Llavors, durant molts anys hem hagut de sumar tasques dins del club i després, durant molts anys, durant pràcticament 8 anys, vaig estar treballant també per l'empresa americana Synergy, que és una de les més importants a nivell de dades i d'estadístiques i de vídeo que treballen els clubs professionals. Això em va permetre també durant, sobretot, una fase molt concreta de l'any, que era l'època del college americà, durant de novembre a març, tenir un volum de partits molt grans per fer scouting, per poder analitzar i complementar una mica el sou, no? Però, com dius tu, molts anys he fet 4 coses a la vegada, que volia dir entrenar 2 equips, fer una gerència o una coordinació d'un club, fer els vídeos aquests amb Synergy, estar ajudant amb alguna escola de bàsquet, en fi, fent campus a l'estiu, etc. Com tothom intentant buscar-me la vida, no? I això de Synergy que deies, tu feies scouting de college? O sigui, ells t'enviaven partits, diguéssim, i tu els treballaves? Aquesta és una empresa que va començar pel fet que la gent de NBA, amb els vols i els desplaçaments, els costava molt arribar a temps de rebre vídeos i poder-los tallar i poder editar pels equips professionals. Aquesta empresa oferia el servei que tallava els partits amb els vídeos necessaris i els analitzàvem conforme amb una mena d'idea, no? De quina categorització té cada acció. Per ells hi ha 8 conceptes on es pot integrar cada jugada, que pot ser si és d'un bloqueig directe, si és d'un bloqueig indirecte, si és una transició, si és una jugada al pal baix, si és una situació d'aclarat o allò d'aclarida 1 per 1, si és un tir des de spot-up. I llavors el que fan és posar cada acció dins d'una categoria i donar-te un string, una corda de què ha passat en aquell clip d'aquell vídeo i això penjar-ho d'una forma molt immediata després que s'acabi el partit. De manera que tu, per exemple, a NBA, el seu compromís és que un partit de NBA al cap de 45 minuts està tallat, editat i escautat, diguéssim, i penjat a la xarxa, no? I llavors tu pagues el preu de tenir aquell accés en aquella base de dades. Això és brutal. I sent partits americans, per hores, com que feies això? Jugant a la nit, matinada, no? Sí, tu tenies... Al principi funcionava d'una manera molt concreta, que era que tu tenies hi havia com un requester, no? Que era un lloc on tu demanaves, entraves en un xat i deies, hi ha algun partit per fer? I ells t'enviaven un partit amb uns codis i tal, i tu l'analitzaves. Al principi trigaves 3 hores a fer-ho, o 3 i pico. Hi havia partits que, a més, si tenen pròrroga, hi havia 300 i pico de clips per analitzar i era feixuc, no? Tampoc estava especialment ben pagat, però, mira, a base d'anar fent-ne, sumaves un sobresou, com aquell que diu. Però era interessant perquè veies molts partits de moltes lligues, perquè ells van començar molt amb NCAA i amb NBA, però després han anat expandint-se i fan tota mena de lligues del món. I de sobte obries un dia el requester i et posava regates contra obres sanitàries, Argentina. Hòstia, vale, doncs som-hi, va. Un altre dia et sortia Lliga del Líban, no? I, hòstia, molt curiós, no? T'ha d'agradar molt, per això. Sí, però després també hi havia bàsquet femení, aleshores també et podia tocar un partit de NCAA 2
femení, alguns, o un de masculí de NCA3, i alguns eren realment d'un nivell baix, no? Però, bueno, s'havia de fer la feina igual i et permetia conèixer molts bàsquets. Al principi jo era que soc molt friqui de tot això, també m'apuntava a sistemes, m'apuntava a jugadors que veia interessants, allò per tenir-los una mica controlats, no? Pensava, hòstia, aquest és exportable a Eurolliga, aquest és nivell NBA, aquest és nivell Europa, no sé què, i feia aquesta mena de treball com de conèixer el mercat, no? Va ser una experiència xula, el que passa que després també és una feina molt mecànica, que al final també han anat canviant el sistema i ara has d'estar molt més disponible al cap de setmana, als vespres, de divendres, dissabte i diumenge, i clar, si entrenes equips és molt complicat. Clar, també té aquesta part bona que deies, no? Que pots veure coses i aprofitar-les. Llavors, tot això que feies, per exemple, quan anaves a, estic Blanes, al Masnou, per exemple, a Sant Cugat, que està lluny de Cerdanya, aquí tu canviaves de lloc de viure, diguéssim, anaves a viure a Sant Cugat o al Masnou, per exemple? Bueno, jo tinc la meva família, la meva mare a Barcelona, aleshores, en una època vaig estar convivint a Barcelona, sobretot quan vaig estar al Masnou i al principi de Sant Cugat, i altres anys, ja et dic, he fet durant diverses temporades un promig de 1.000 quilòmetres a la setmana per anar a entrenar, no? I la gent moltes vegades han flipat, molta gent ha dit, hòstia, tio, és que el que fas tu és impossible. El fet de viure a Llívia i entrenar a la Bisbal de l'Empordà, per exemple, hi ha 205 quilòmetres des de Llívia, no? I la gent et deia, però com tu fas? No sé què. Bueno, doncs quedar-me a dormir un dia a la Bisbal, entremig, doncs, intentar ajuntar entrenos de que siguin dies consecutius per amb un desplaçament fer 2 entrenos, bueno, buscant-te la vida. Però jo sempre he dit que si fos un comercial de productes farmacèutics, ningú dubtaria de que la teva feina és fer molts quilòmetres a la setmana i anar a vendre productes, no? Doncs jo, al meu cotxe, he de portar-hi una caixa de productes farmacèutics i porto sabatilles, i porto una pissarra, i porto un ordenador, i porto un xandall, no? I he anat a oferir els meus serveis allà on jo m'he sentit que se'n volien. I per mi és importantíssim pensar que el que vas a fer té un sentit i que els quilòmetres aleshores es fan plantejables i es poden assumir. No, i en diferència del comercial aquest d'exemple que estàs ficant, a tu al final és la teva passió, no? I sempre és més fàcil fer una cosa quan és una passió que... Vull dir que el comercial que potser no és la seva passió i ho ha de fer perquè ha de tenir una feina i és el que li ha tocat i potser només ha de fer 50 quilòmetres i se li fan més llargs que els teus 200 segur. Sí. Bueno, és el que et dic. Si tu el que vas a fer t'omple i creus que té un sentit, doncs endavant. Perquè al final jo sempre m'he regit una mica per un principi que és el que has d'anar a fer t'ha de compensar d'alguna manera o econòmicament o professionalment i si són les dues coses ja collonut, no? Però bueno, dins d'aquest àmbit doncs he anat prenent les meves decisions i el que sempre he intentat és no tenir comptes pendents, és a dir, de dir, hòstia, si hagués fet... No, escolta, em va venir lo de Blanes a una època de la meva vida, vaig renunciar a una certa seguretat econòmica i professional i laboral, però me'n vaig anar a fer una cosa que em venia molt de gust, no? I en aquest aspecte doncs, em sento igual quan he anat a fer coses a Vic o quan he anat a fer coses ara a Dubai. Si sempre és aquesta sensació de dir, jo vull provar i després a tornar sempre estem a temps, no? Sí, i no et quedarà sempre l'espineta aquesta, no? De dir, ostres, si hagués anat a tal lloc o tal altre. Això et volia preguntar també, i a nivell personal, no sé si tens família o no, però com has pogut compaginar una mica també? Perquè, clar, els quilòmetres al final són hores, ara aquí, ara allà... Bueno, no ha de ser fàcil, no? Bueno, jo durant molts anys, jo no tinc fills, he tingut alguna parella i tal, i ara, per exemple, fa quasi 7 anys que tinc la meva parella. En aquest cas, la meva parella ve del món del bàsquet, també ha sigut jugadora, ha sigut entrenadora, el seu germà ha sigut jugador fins a professional, aleshores, bueno, d'alguna manera s'entén més bé la meva manera de fer, no? De totes maneres, altres vegades que no ha sigut així, bueno, doncs ho he portat el millor que he pogut, tot i que a vegades si la persona amb què estàs no entén molt bé tot aquest món, doncs a vegades hi ha algun moment que dius, hòstia, que dediques un munt d'hores o és que passes moltes hores a la carretera per anar fins a no sé on entrenar, però ho he portat bastant bé, i també és cert que durant molts anys d'aquests 20, o almenys una bona colla, no he tingut parella i he pogut prendre les meves decisions i el fet de no tenir fills també t'obre les portes a no haver de patir per algunes coses, no? Aleshores, bueno, ha anat així, ho he portat tot el bé que he pogut i en general he tingut bastanta comprensió. Vale, està bé. No, perquè era un tema que quan he vist tota la trajectòria, tots els canvis i tot, pensava, dic, hòstia, no ha de ser fàcil de combinar amb tot això, però bueno, també el que dius de l'actual parella, no? També suposo que el que dius, que si ve del món del bàsquet i ha jugat i tot, doncs el que potser per algú de fora del mundillo costa d'entendre, no? Per
per una persona que ha estat més ficada, doncs segurament ho té més normalitzat o pot entendre més, no? Suposo. Sí, de fet, et confesso que la primera persona que em va dir has d'anar a Dubai, quan li vaig dir, mira, m'han fet una proposta, és la meva parella. O sigui, l'Alba és la primera que em va dir, tio, això ho has de fer segur. O sigui, ja ens espavilarem, ja vindré 3 vegades. Potser en el futur podem plantejar de fer una etapa tots dos a, no sé, allà a Dubai o on sigui. No? Vull dir, però de moment, ostres, l'oportunitat, tu has estat 25 o 30 anys de la teva vida esperant una cosa d'aquest nivell, no? De poder entrar en un entorn molt més potent, de poder tenir això, potser de posar la pedreta en un altre àmbit que et permeti doncs, aquests últims 10-15 anys que pots tenir de vida laboral, fer-los amb un altre tipus de coses, no? I amb un altre nivell o en un altre entorn, simplement. No? I això, doncs, hòstia, tenir el recolzament aquest de que ho has de fer, doncs també és un agraïment i una motivació. No? Perquè, clar, tu n'hi ha hagut cap moment, o potser sí, no ho sé, que diguessis, hòstia, mira tu, porto aquí 15 anys anant amunt i avall, entrenant, el que deies, no? Tota la part bona, però també les altres coses que has de renunciar al que sigui, que haguis pensat, hòstia, i mira, i si, no sé, m'agafo una altra feina, em fico a entrenar només un equip aquí prop de casa i agafo, entre cometes, la vida més fàcil o més còmoda i ja està? Sí, totalment cert que alguna vegada passes pel cap de dir, tu, tirem la tovallola, perquè això... O sigui, el que et deia abans de sobreviure, més que viure del bàsquet, o viure fent bàsquet, hi ha moments que dius, hòstia, aquesta misèria absoluta de contractes de 400 euros amb jornada parcial de 12 hores cotitzades, quan et vas fent gran i arribes als 50, penses, tio, això no pot durar gaire més. No? Però és veritat que els últims anys, en aquest sentit, tant a Llívia fent de gerent com a Vic fent de gerent i d'entrenador, he tingut una mica més de tranquil·litat, he tingut una mica més de sensació de sentir-me segur amb l'oferta laboral que se'm feia. No? Però també sóc un entrenador que els últims aquests 20 anys jo sempre faig la conya de que he rematat molt el pal, o sigui, moltes vegades al pal. He estat molt a prop diverses vegades d'entrar en un altre entorn així més professional, no? I sempre ha passat alguna cosa a última hora que m'ha tirat per terra. I al final també et desgasta això, no? I hi ha una sèrie d'anys que tu tens l'ambició i dius, hòstia, va, això he de lluitar per arribar doncs, a un club professional, amb una ACB o amb un equip a Europa o no sé què tal. I també arriba un punt que quan et passen 4 o 5 vegades que sembla que és imminent i no ho aconsegueixes, també et quedes xof, no? I els últims anys, doncs començant per... Tots aquests anys coneixes amb molta gent del mundillo i he tingut opcions d'estar primer 2 o 3 vegades a l'Eport, més cap a Cantàbria, cap a la zona de Fuenlabrada, després alguna vegada a l'estranger amb un bon amic meu entrenador, que és el senyor Fotis Katsikaris, que ens vam conèixer fa 15 o 16 anys, hem compartit moltes hores i vaig estar a punt d'anar-me'n amb ell a Kazan. De fet, una tarda semblava que ens anàvem l'endemà, al final es va trencar les negociacions, el Kazan va fitxar l'Eugeni Pachutin i ens vam quedar una mica amb la mel als llavis. Una altra vegada va estar a punt d'anar a passar el mateix anant a Múrcia, amb una temporada que ell va agafar l'equip substituint a l'Òscar Quintana a mitja temporada. Bueno, després, l'any passat, quan estava a Girona, va semblar que també podia tenir una opció d'entrar allà. Alguna altra vegada també a punt d'anar a l'estranger amb unes lligues així també en aquesta zona d'Orient Mitjà i, ostres, al final te penses tu, què passa, que sóc gafe? O què passa? Bueno, i també suposo el que deies, no? Que al final això et passa amb 30 i penses, bueno, ja tindré temps, no? Amb 35 ja tindré temps, clar. Quan t'apropes als 50 dius, hòstia, potser aquesta ja era l'última o no en surten més, clar, no pots... Sí. És així, la gent també et demana aquí, ostres, que bé, tal, no sé què, tu dius, bueno, possiblement aquesta història de Dubai, per un tema personal de la meva ambició en un principi com a entrenador, doncs hauria d'haver passat fa 15 anys, no? Segurament, o 20, però Dubai no existia, per tant, en aquest cas havia de ser una altra banda. I mira, no ha passat, però també penses que si no ha passat, doncs potser ha sigut per alguna cosa, no? I al final, una altra de les persones que jo tinc com a referent personal, perquè hem compartit moltes hores junts, perquè té una casa a Llívia i hem fet moltes coses junts, és el Salva Maldonado, un altre entrenador històric, llegenda també del bàsquet català, no? I amb el Salva, fa molts anys, em va dir una frase un dia que em va quedar molt gravada i la repeteixo molt, i és el fet de dir, clar, tu arribes als 30-35 anys i de sobte veus que no t'arriba cap oportunitat i hòstia, i parles amb ell i dius, hòstia, és que veig gent amb nivells alts que jo crec que jo tinc més nivell que ells, o gent que com és que aquest està aquí, aquest està allà, i em va dir, ui, no ho sé, o sigui, no et comparis amb ningú, una, perquè et faràs mala sang, i dos, hi haurà gent molt millor que tu entrenant minibàsquet i hi haurà gent pitjor que tu entrenant a l'ACB. Llavors, el que has de fer és preparar-te al màxim per si un dia t'arriba l'oportunitat.
i ser honest i coherent allà on vagis, de fer el millor que sàpigues, seguir aprenent, seguir formant-te i tal. I si un dia tu et surt una oportunitat, que estiguis preparat i no puguis dir, hòstia, és que havia d'haver fet, no? No, fes-ho i ja t'arribarà. I si no arriba, doncs, escolta, si entrenes a Llívia o entrenes a Vic, doncs fes-ho el millor que sàpigues i que tinguis sempre aquest punt d'honestedat professional. No? I va ser un consell que m'ha servit moltíssim a la vida, la veritat. No, més ara que quan ho estàs dient, crec que és una cosa que serveix per qualsevol àmbit de la vida, al final. Vull dir que no has d'esperar, tampoc has d'esperar res de la vida ni de ningú i pot servir per qualsevol professió. El primer capítol que parlàvem amb l'Òscar, en periodisme és el mateix. Sí, si tu comences a mirar, a dir, hòstia, és que hi ha un que està a la tele, un que està a la ràdio, jo ho faria millor, hòstia, que injust, hòstia... Bueno, la vida és com és i les coses van com van, no? I al final, jo crec que és això, tu has de fer el que tu creguis que has de fer el millor possible i després ja la vida et portarà i al final no tothom... no sé, jo, per exemple, no, en el cas del periodisme esportiu, no? És a dir, hòstia, m'agradaria comentar la NBA. Clar, quants n'hi ha que comentin la NBA? N'hi ha 5 de tot Espanya, de tot... Sí, pues, i d'entrenadors és el mateix. Al final, a ACB hi ha 17-18 equips, amb l'EP, bueno, pots sumar-ne una mica més, però bueno, la quantitat d'entrenadors que hi ha entrenant a Espanya, el que dius, a minibàsquet, a infantil, a cadet, etc. I els que s'hi poden viure professionalment, no sobreviure, com deia, sinó viure, són 4 comptats i també a vegades és una roda que costa de trencar, no? Jo a vegades veig amb equips d'ACB que hi ha temporades que dius, hòstia, fan fora un entrenador i sona això, Òscar Quintana, sonen i dius, collons, que sempre estan sonant els mateixos i que surten d'un lloc, van a un altre i costa, no?, també entrar, deixant obrir la porta i que entri gent nova, que també és normal, entenc, perquè qui està allà vol mantenir-ho, també. Sí, sembla que aquests últims anys s'està trencant una mica aquesta dinàmica, no? Està trencant una mica la dinàmica amb gent nova que apareix, que si Gerard Encuentra, que si Dani Miret, que bueno, és que convé, no? Sí. I la veritat és que és un missatge que, el que et deia d'en Salva, que per mi és aplicable a tota la vida, no? Vull dir, jo crec que una de les coses importants que has de fer és això, ser una persona honesta i íntegra, no? I llavors no per entrenar el júnior B del Club Bàsquet Vic o l'infantil A del Llívia ets ni millor ni pitjor entrenador, al contrari, no? Hi havia gent que em trobava jo a vegades en partits portant equips allà a Llívia, doncs que jo potser no entrenava, com que era el director tècnic, doncs a vegades has d'anar a substituir gent i la gent deia, què fots aquí tu, no? I dic, entrenar, no? Vull dir, que no es mereixen que els entrenin aquests nanos. No en tinc 8 o 9 vestits de color verd preparats per jugar, doncs algú els ha d'entrenar, no? Doncs ho faig amb tota la gràcia, amb tota la meva sabidoria, diguéssim, o la meva ignorància, però ho faig convençut de que és una cosa que ha sigut una mica la via de la meva vida, no? La columna vertebral de la vida ha sigut fer bàsquet, ensenyar a jugar a bàsquet, millor o pitjor, però ho he fet amb el meu modus vivendi i n'estic molt orgullós, la veritat. Sí, no, i és per estar-ne. També et volia preguntar, amb tants anys que portes entrenant, no? Bueno, primer abans has dit que havies jugat, no? Abans havies sigut jugador. Sí. Què tal eres tu com a jugador? Bueno, jo era un base bastant ràpid, prometedor, allà al finals dels 80, jugant a Barcelona, normalment amb equips que feien fases per entrar a preferent, llavors el preferent era una cosa molt reduïda, i bueno, doncs ho fèiem més o menys bé, però l'any 90 vaig tenir una lesió de creuats, i una lesió de creuats fa 35 anys era una lesió molt puta. Bueno, ho és ara ja encara, sí. Bueno, ja ho és ara, doncs, llavors potser encara ho era més, no? I després vaig tornar, però, bueno, és aquelles tipus de lesions que mentalment et costa molt deixar-les enrere, per molt que era una lesió que en aquell moment es considerava que era un trencament parcial del lligament lateral anterior, però, bueno, mentalment sempre ja he patit una certa inseguretat amb aquests, no? Aleshores vaig dir, jo ja estava començant a entrenar i vaig decidir optar pel camí de fer d'entrenador i tal, i jugar doncs ho he anat deixant perquè tot el tema d'esport impacta i intento evitar-lo bastant. He fet molta bicicleta de carretera aquests últims 30 anys, molta, però el tema del bàsquet i el futbol i aquestes coses me les he anat eliminant, diguéssim, del dia a dia. No, normal, no m'estranya. Llavors, vull preguntar 2 coses més de tots aquests anys, aprofitant tota aquesta trajectòria que tens, no? Perquè també, no ho havíem dit, però també durant 13 anys, si no m'equivoco, vas estar a la Federació Catalana de Bàsquet fent d'entrenador, professor d'entrenadors de formació. Correcte. No? Llavors, una mica, tant el que has vist com per tu mateix, com ha evolucionat la tasca d'entrenadors amb tot aquest temps, no? Perquè jo també havia jugat a nivell baix, però durant bastants anys i ara tinc algun amic que fa entrenador i tot, no? I a vegades veus com entrena i tot. I ha canviat bastant, no?, la figura d'entrenador, perquè, per exemple, jo recordo la meva època que era més estil sergent, entre cometes, vull dir que l'entrenador era una autoritat molt forta i més que convèncer,
no parlo dels entrenadors que em vaig trobar, però del que es veia en general, també a l'ACB, no? Els entrenadors aquests, l'escola iugoslava, tot això, no? Com molt d'imposar, molt militaritzat tot, diguéssim, i crits i tot així, i ara sembla que, bueno, que potser es busca més una via, no? de convèncer, que ha canviat una mica, no? Tu ho hauràs vist millor, però no sé si has notat aquesta diferència i com t'has anat adaptant a tots aquests canvis. Sí, jo crec que ha canviat molt tot plegat. També ha canviat la societat, també han canviat els jugadors, no? També ha canviat les famílies, tot això és una cadena que ha portat a evolucionar. Jo penso que hem arribat a un punt en què potser, com que tot és molt cíclic a la vida, al final potser tornarem una mica més a aquesta no militarització, però sí una mica més d'una certa disciplina o blindatge respecte una mica a l'entorn, no? Perquè la incidència avui en dia en el teu dia a dia de les logístiques familiars, de les inquietuds personals dels jugadors i dels seus pares o representants, en el meu cas, en aquests últims temps i tal, són difícils d'encaixar en el teu dia a dia, no? O són feixugues d'encaixar. Però la vida de l'entrenador, al final, ens qüestionem moltes coses. Per exemple, ara jo sento parlar moltes vegades de que falten entrenadors, no? És que no hi ha entrenadors. No, entrenadors sí que n'hi ha. El problema és que hem acceptat unes condicions de la nostra feina que són molt per sota de les condicions d'altres feines. Aleshores, entrenar un equip que treballa 3-4 dies a la setmana, que té un partit, que te'ls places, que tal, i al final del mes que has dedicat no sé quantes hores, doncs el club et doni 120, 150 o 180 euros o 200, moltes vegades en el millor dels casos, home, doncs el que dèiem abans, t'hi pots dedicar a viure d'això? Doncs no, perquè la conseqüència és que potser per poder tenir mig sou has d'entrenar 3 equips, i entrenar 3 equips no té massa sentit en termes de poder fer el millor amb cada un d'ells, no? Però, bueno, a mi el tema de la formació és un tema que sempre m'ha agradat molt i, de fet, de les coses que més he disfrutat aquests anys ha sigut de fer cursos de nivell 0, de nivell 1, inclús algunes assignatures del nivell 2, i compartir estones amb entrenadors que estan començant i amb entrenadors que per temes administratius s'han de treure la titulació perquè els hi exigeixen, però en canvi tenen una experiència llarguíssima com a entrenadors, perquè han sigut jugadors, perquè han entrenat equips amb fitxa de delegat no sé quants anys, no? I aquest feedback, jo sempre els he dit, això és el millor que et donarà el bàsquet. Jo, quan més bàsquet he après, no ha sigut d'anar a clínics, ha sigut amb una taula, amb una pissarra, amb un retolador i discutint amb 3 tios que si tu defensaries el bloc per aquí o el defensaries per allà, si tu ajudaries amb aquesta rotació mix o faries venir el de l'altra banda i aquest el faries baixar, si el BAM l'has de fer a 5 metres o l'has de fer a 3. Això és el que t'enriqueix com a entrenador. I llavors jo sempre els deia, del que parleu de bàsquet entre vosaltres i del que dibuixeu en un paper, us enriquireu una barbaritat, no? I jo crec que en general hem anat a millor amb algunes coses, però també costa molt. Aquí, per exemple, les condicions que s'estan oferint a Dubai per venir a entrenar equips de l'acadèmia, dels equips més de base d'aquí, doncs són unes condicions que no tenen res a veure amb el que s'ofereix a Catalunya o a Europa o a Espanya, no? Vull dir, a Europa encara trobes algunes propostes que són bastant dignes, inclús per entrenar equips de base. Però és que és el mínim. Vull dir, l'entrenador té una dedicació, se li exigeixen uns coneixements, cada vegada ha d'estar més format tècnico-tàcticament, cada vegada ha de ser més psicòleg, ha d'interpretar més coses, ha de dominar el grup, ha de controlar els egos, etc. No? I llavors, tot això, qui ho ha de fer? Ho ha de fer una persona professional i es pot ser professional guanyant 150 euros al mes? No. Sí, però però no pot ser total. No, i la sostenibilitat, no, també, perquè al final tu pots voler-ho fer, però depèn de la situació que tinguis, no pots viure amb un sou i al final has de renunciar i dir, mira, doncs vaig a treballar i m'ho agafo d'una altra manera i ja està, saps? No? És el que deies tu de sobreviure. Al final és una feina, però que no està considerada una feina en l'àmbit salarial i de condicions. Clar, tu a vegades et feien propostes per anar a un club i deies, quines condicions oferiu? Aquí tal, doncs no sé, per entrenar aquests 2 equips et donarem, clar, per ser tu, perquè tens molta experiència i tal, doncs igual et pagarem 500 euros per posar alguna cosa, no? Vale, i feu algun tipus de contracte? No, clar, no. Tu els entens perquè tu has tingut la gestió de clubs sota la teva tutela, no? I has estat organitzant clubs. Però, clar, és molt difícil de poder anar pel món amb aquest nivell, no? Clar, però ara que has dit això, estava pensant, llavors, què és? Parlo des del desconeixement, no he estat... Vaig fer de segon entrenador un mes, em van pagar els 120 euros i vaig dir, ja està, i era el segon i vaig dir, això no serà per mi, i la part de gestió no l'he fet, evidentment. Però, clar, és a dir, com es podria... O sigui, entenc que l'entrenador, doncs el que dius, no? Els entrenadors han de tenir unes condicions bones, però a la vegada el club
té els recursos que té, que pel que dius la majoria de vegades són escassos o molt baixos. Llavors, com pot conviure que els entrenadors tinguin bones condicions amb que el club sigui sostenible o pugui oferir aquestes bones condicions? Bueno, perquè jo crec que la feina principal dels clubs es fa d'una forma irregular, que és la captació de recursos. Vale. Aquí és un... Estan acostumada a funcionar majoritàriament amb un tant per cent molt alt de quotes dels jugadors, dels que paguen les famílies en els clubs, i tenir algun sponsor, i tenir algun col·laborador, i mira, si ets un club més aviat de comarques, pots accedir a l'Ajuntament de torn, aviam si et dona alguna subvenció, i si tens la sort de ser de Lleida, de Tarragona o Girona, possiblement també tinguis alguna ajuda de la Diputació. No? Però clar, també, així com estem demanant als entrenadors que es formin i siguin imaginatius i cada vegada tinguin més preparats, la gestió de clubs també ha d'estar més preparada. Llavors, a mi quan a Llívia fa molts anys, i estic parlant dels anys 90, vam implementar un sistema molt diferent en aquell moment, perquè no ho feia ningú pràcticament, que era donar al club d'alta IVA, facturar les col·laboracions als sponsors i tenir aquest IVA perquè nosaltres dedicàvem molts diners a pagar autocars, per tant, per compensar-lo una mica, i entrar en un entorn una mica més professionalitzat, sent el Club Bàsquet Llívia amb 6 o 7 equips en competició, la gent deia, hòstia, però com us ho feu? Bueno, has anat a tocar portes. O sigui, trucar-ne una, trucar-ne 100. Perquè teníem una revista que informàvem gent del dia a dia del club i la fèiem 6 cops l'any i a aquesta revista hi havia 130 anuncis. Clar, potser pagaven 100 o 200 euros l'any, però s'havien anat a trucar 130 portes, m'entens? Clar, a Cerdanya hi ha aquesta proximitat a vegades, no? Amb el comerç, amb el petit mitjà comerç, etc. Però t'havies d'espavilar. I després, què més podies fer? Bueno, doncs podies intentar això. Jo em gasto molts diners pagant IVA de factures d'equipacions, d'autocars, de no sé què. L'intento compensar si jo en genero una mica. Ara ha canviat molt, això. Vull dir, els IVAs ja no són el mateix, hi ha una part de l'IVA que ja no el pots repercutir de cap manera, etc. Però en aquell moment és una mica la imaginació de dir, hòstia, com podem generar recursos perquè el club no vagi sempre ofegat patint per pagar els 150 euros a cada entrenador a final de mes? Bueno, doncs nosaltres a Llívia faríem algunes condicions diferents també els últims anys, havíem portat molts entrenadors de fora, oferint-los mitja jornada amb conveni amb algunes empreses de la comarca de treballar mitja jornada amb ells als matins, a la tarda entrenar un parell d'equips, estar donat d'alta a Seguretat Social, compartir pis, inclús alguns anys llogant el pis al propi club perquè s'hi poguessin estar, buscant-te la vida, no? I oferint almenys un mínim perquè et pugui venir un noi de Tàrrega o et pugui venir un noi de Manresa i s'instal·li a Llívia a entrenar aquí. Clar, perquè tot això que dèiem, o sigui, ara això que deies de ser sostenible, no pagant 150, sinó pagant més, perquè si no al final estàs amb les mateixes. Vull dir, estàs amb... És complicat, perquè al final, clar, és una empresa, al final, no deixa de ser una empresa i, clar, i sobreviu gràcies a que estàs pagant uns sous, doncs, clar, si ho compares amb qualsevol altra feina. Jo, per exemple, ara, a l'últim temps a Llívia, que ha entrat un equip directiu nou, quan jo vaig marxar, vaig intentar que sortís algú a seguir tirant del carro, perquè els últims anys havíem tirat del carro 3 o 4 persones molt en solitari. Doncs, clar, la gent deia, hòstia, però es gasten molts diners amb els entrenadors i tal. És que el concepte ja és equivocat. No ens estem gastant molts diners, estem invertint molts diners en entrenadors, que és molt diferent. Perquè l'equació del club, avui en dia, per mi és molt senzilla. Captació i entrenadors amb qualitat per entrenar. Si això funciona, es genera la paraula màgica dels clubs, que és tranquil·litat. O sigui, si el pare sap que hi ha un entrenador preparat que està treballant bé amb el seu fill, està tranquil, el director tècnic està tranquil, els nens estan tranquils i tot funciona amb certa tranquil·litat. I això vol dir, bueno, quina és l'estructura que necessitem? Aquesta? Doncs anem a treballar per tenir aquesta estructura, no? I jo crec que això, en general, es fa relativament poc, perquè hi ha molt de voluntariat, hi ha molta gent que són a les juntes molts pares, que després també, quan els fills deixen de jugar, també desapareixen una mica de l'entorn dels clubs, i es genera una inèrcia que, bueno, es va fent, no? Però potser ningú es dedica a pensar què realment necessita el club i com aconseguir-ho. Bueno, són teories que veus a base d'anys de dedicació. Sí, no, però que s'han de millorar, tornant al que deies tu, que falten entrenadors, clar, al final és normal, vull dir, és el que dius, amb aquestes condicions, o vull dir, és gent que tingui aquesta passió i pugui, pel seu entorn, el seu context, pugui fer-ho, però clar, estàs traient molta gent que segurament té la passió i ho voldria fer, però clar, amb aquestes condicions arriba un moment de la seva vida que diu, ostres, doncs no puc seguir fent, no? I llavors et volia preguntar també el tema de jugadors, clar, tants anys entrenant,
el que deies tu, no? Ha canviat molt la societat, la forma d'educar els nens a les escoles, a casa, etc. Això com repercuteix a l'hora d'entrenar? Clar, vull dir, o gestionar un vestidor o inclús entrenar, no? Com dirigies tu els jugadors fa 30 anys a ara? Perquè entenc que amb el que ha canviat tot no pots fer-ho. Jo crec que, per exemple, abans hi havia una situació en què el bàsquet es jugava amb menys jugadors que ara, no? Jo, quan era jugador, tenies 10 persones a l'equip, 11, i jugàvem 7. I n'hi havia 3 o 4 que no jugaven, pràcticament no jugaven mai. I no passava res, diguéssim, a nivell així com a concepte. Ara deixes un nen sense jugar 2 vegades i segur que et ve el pare el dia següent i segur que, a més, amb una exigència o directament per plegar, o sigui, sense dret a poder explicar-te, no? Aleshores, hòstia, això, als últims temps, jo m'he trobat en algun cas, no?, d'algun nano de no tenir nivell per jugar, per exemple, en una categoria com júnior preferent, però com que forma part d'un grup des de fa uns anys i ha tingut el premi de poder arribar a aquesta categoria i se l'han guanyat a la pista, el club pensa que aquell grup, aquella generació, ha de mantenir-se junta i tu dius, val, ho accepto, però clar, després la gestió del dia a dia d'aquell equip l'has de fer tu, no? I hi ha un nano o 2 que deixen de jugar potser el que jugaven anys anteriors, no? Però això es pot entendre o et pot semblar una falta de respecte, que és el que avui en dia solen dir-te, no? És que això és una falta de respecte cap al nano. No, jo el teu nano el respecto moltíssim. Ell entén millor la situació que tu, no? Perquè això m'he trobat moltes vegades. El nano no es queixa, el nano treballa dur i, escolta, el dia que juga 8 minuts, juga 8 minuts, i el dia que en juga 0, i el dia que n'ha jugat 19, que no m'heu vingut a felicitar, doncs el dia que en juga 2, tampoc heu de venir a dir res, no? És una gestió que faig jo de 12 persones i t'asseguro que la faig intentant que tots tinguin el mateix pla a nivell personal. Una altra cosa és que l'entrenador, tu tens favoritismes. Bueno, favoritismes en quant a desigualtat, no. Favoritismes en quant a m'agrada més aquest jugador que un altre, lògicament sí, només faltaria que no pogués decidir quins jugadors m'agraden més, no? La teva feina, exacte. Vull dir... No, jo m'hi havia trobat i jo, per exemple, quan jugàvem a júnior i tot, i ara quan necessito estava pensant, i clar, sí, devíem ser 12 també, i jo recordo que n'hi havia 2 companys que no jugaven. Algun dia, si algú tenia faltes i tal, doncs sortien 2-3 minuts, però el normal és que no juguessin, i ells venien a entrenar bé i s'ho passaven bé dins de que, evidentment, volien jugar, però jo això que dius, clar, jo no trobo una falta de respecte. O sigui, jo crec que al final és tractar la gent com... I el que dius, el nen és el primer que és conscient, que dius, ostres, jo no tinc el... Jo quan jugava em passava, hi havia anys que veies que... Jo jugava de base, també. Hi havia anys que veies l'altra base i deies, aquest any jugaré més, segurament. I hi havia anys que veies la base i deies, hòstia, aquest any jugaré poc, perquè és més bo que jo. I tot l'altre és... I si els meus pares, en lloc de dir-me, m'haguessin dit, no, és que tu hauries de jugar més perquè és que és injust, no sé què, doncs jo potser també m'ho hauria agafat d'una altra manera i hauria deixat d'entrenar normal. Però al final és assumir de dir, bueno, hi ha gent més bona, el que deies tu abans, no? També hi ha gent més bona i ja està. I també a vegades et pots trobar en situacions injustes, que un entrenador, jo què sé, pel que sigui, prefereixi que jugui més l'altre perquè, no ho sé, per algun, perquè és el seu cosí o és el seu amic o el que sigui. Però, bueno, també és el que hi ha, també. Vull dir, també pots canviar d'equip, no entenc, o pots anar a jugar amb un altre lloc. Jo crec que tot s'ha d'explicar bé. Jo crec que el problema és que s'ha d'explicar les coses. O sigui, tu pots entendre que hi hagi un jugador que estigui disconforme amb la seva situació a l'equip, però tu li has d'explicar. I llavors, el que jo sempre dic, la temporada són molt llargues, aquí i a Xina, i hi ha 30 o 35 o 38 partits, i hi ha moltes situacions. I llavors, igual que dèiem que l'entrenador el millor que pot fer és seguir-se formant, seguir treballant, perquè un dia pot arribar a la seva oportunitat, el jugador ha d'assumir aquest repte igualment. El problema és que estem negociant avui en dia amb una tolerància baixíssima a la frustració, en general, a la societat. Aleshores, no em surt, ho deixo. No m'agrada, no ho faig. El plat que tinc a davant, això no m'agrada perquè m'agrada el que fa amb la meva mamà, doncs ho aparto. Bueno, vale, escolta, tot no pot ser el que tu vols, no? Aleshores, en aquest aspecte, si tu tens una posició que és coherent en el sentit que és explicable i argumentable i els jugadors no són tontos. Aleshores, moltes vegades el primer que entén que ho té difícil és el propi jugador. Ara, si des de més del seu entorn estan constantment bombardejant amb que la culpa no la té ell, sinó que la té un element extern que va contra ell, llavors ja apaga i vámonos. I al final aquest missatge va quallant, de dir, al final acabes pensant, no, és que aquest tio m'està matxacant.
No t'estic matxacant. T'estic entrenant igual, t'estic corregint igual que els altres i el dia del partit doncs segurament tens menys protagonisme que altres, sí, perquè això és júnior preferent o és cadet preferent o és Copa Catalunya i aquí el que es tracta és de tenir resultats i rendiment. Això és màxim rendiment que pots tenir a Catalunya, és júnior preferent. No hi ha una categoria millor que aquesta. Per tant, va de rendiment i això ha de rendir. Aquest equip ha de salvar una plaça, defensa una plaça per l'any següent que el club considera estratègicament innecessària. Doncs l'has de defensar esportivament amb el que tinguis millor. És que va per aquí el tema. Sí, jo també crec que, per tancar el tema, també que això es veu en l'àmbit educatiu, molts professors universitaris ho diuen, que s'ha anat baixant tant el nivell d'exigència que llavors la gent no arriba preparada, arriba a l'àmbit laboral i no han tingut mai... Això que deies, quan hi ha dificultats, tothom aprova, no es diu mai un no, perquè, ostres, que se li dius que no sé què, llavors la gent no sap... Els joves pobres jo crec que els hi costa... Dic pobres perquè al final és una cosa que no han triat ells i els està venint de l'entorn, però clar, que no saben tolerar diguem-li el fracàs o el contratemps o aquestes coses i llavors es generen més frustracions que si des de ben petit... Jo sempre ho he dit que a mi el bàsquet, per exemple, em va servir molt per educar-me de cara a la vida del que vindria de la part negativa... Bé, tampoc li diria negativa, al final el que és la vida, no? Que a vegades les coses no funcionen com tu vols. Això mateix, no? De dir, hòstia, a mi... a vegades fallo, m'equivoco, no em surten les coses, hi ha gent que ho fa millor que jo, hi ha gent que ho fa pitjor... Llavors, quan vas a una feina o quan estudies, t'equivoques, saps que si no estudies no aprovaràs, saps que a la feina t'has d'esforçar si no et faran fora, saps que hi ha gent que és malparida, que hi ha rivals que t'intentaran... que al final volen passar per sobre teu, companys que volen jugar més que tu i és normal i faran tot el possible per allò. A les feines també passa, volen la teva posició o no volen que tu et vagi bé, llavors, et vas fotent unes petites hòsties durant la teva etapa com a jugador que després, quan ets més gran i vas entrar al món laboral i tot, dius, hòstia, mira, això segurament ho he pogut gestionar millor perquè vaig aprendre en el seu moment això i aquestes coses les aprens vivint-les, perquè per molt que te les diguin, fins que no t'hi trobes i dius, hòstia puta, vaya no sé què, llavors és quan ho aprens, no? Ens estem ficant molt filosòfics amb aquest tema. Per anar amb el tema de Dubai. Com tu acceptes l'oferta de la Dubai Basketball Academy del programa d'elit sub-16 i sub-18. Ara deixa que expliquis una mica més, però com sorgeix aquesta oferta? Com et surt? Mira, l'any 2014, jo fa 26 o 27 anys vaig conèixer en Dejan Kamenjasevic, que és el CEO d'aquí de Dubai. Ens vam conèixer quan ell havia arribat a Girona, poc després d'haver arribat a Girona com a exiliat després de la guerra dels Balcans. Vam entrar en contacte perquè va arribar a jugar amb un equip de primera catalana de Girona i després es va anar formant com a entrenador i vam coincidir fent cursos d'entrenador, en aquest cas jo formant-me també. Aleshores, amb en Dejan hem tingut una gran amistat de sempre i el 2014 ell acaba un any de temporada fent d'assistent d'en Jan Tabak allà a Baskònia, que van fer des del novembre fins al final. No van acabar massa bé la temporada, tot i que van començar espectacular quan van fer la substitució d'entrenador. Van guanyar 17 partits seguits i va ser una bogeria, però al final van perdre quarts de final del playoff ACB amb Gran Canària del Pedro Martínez al tercer partit a Baskònia i això els va matar a nivell de que el Querejeta els va fulminar, diguéssim. Va fulminar, sí. Aleshores, aquella final de primavera d'aquell 2014, ell un dia em truca, em fa venir a una reunió a Barcelona amb en Zoran Savic, en aquell moment ell era representant, bàsicament, de gent com el Xavi Pascual, perquè havia fet l'etapa de general manager del Barça i tal, i ara està de general manager a Partizan, però en aquell interval estava més aviat fent de representant i m'expliquen que estan intentant pensar en l'opció d'anar-se'n cap allà a la zona de Middle East i començar amb unes acadèmies de bàsquet i veure si això pot portar fins a arribar a desenvolupar un projecte de bàsquet professional allà. I em diu, hòstia, per què no m'ajudes i ens mirem què està passant allà a nivell de bàsquet, quines lligues hi ha, quins països tenen lligues, quin tipus de lligues són, quins nivells. I vam estar uns mesos buscant el que podíem ben bé d'informació, trobaves que hi havia algunes coses a Qatar, a Bahrain, aquí als Emirats, a Aràbia Saudita, etc. Vaig fer com una petita memòria i en vam estar parlant. I ells van decidir que ho provaven. Home, jo en aquells moments l'inici era bastant difícil de comprar-lo, perquè era una aventura de zero, absolutament de zero. Clar, ell sempre explica que el seu primer mes a Dubai, el mes de setembre, quan comencen les escoles, comença l'acadèmia, que li van posar de nom Basic Ball Academy, i comença amb 2 nanos d'origen filipí,
o Indy, no me'n recordo com eren, però 2 nanos amb un parc pista descoberta a 40 graus amb 2 pilotes de bàsquet. Així comença el que avui és el Dubai Bàsquet. O sigui, llavors, vale, o sigui, el club d'ara neix de... O sigui, neix les d'això. arrels venen d'allà. Vale? Aquesta Baseball Academy té un recorregut que dura fins avui, però ell se'n desmarca al cap d'un parell d'anys. De fet, després, amb en Zoran Savic parteixen una mica peres, cadascú tria el seu camí, i ell va cap a una altra direcció perquè la realitat dels Emirats Àrabs i d'aquesta zona és aquí hi ha diners, aquí tothom ve a vendre coses, a vendre projectes de tot tipus a nivell empresarial, però no tothom triomfa, ni molt menys. Aquesta gent d'aquí són excel·lents negociants. Jo crec que els ve de temes dels antics mercaders, no? d'Orient-Occident, que tothom passava per aquí i que es van convertir en excel·lents mercaders. No? I jo crec que avui en dia són gent que té molts diners, té moltes connexions, té molt diversificada la quantitat d'inversions que fan en diferents àmbits i fins a trobar la persona que té poder polític i econòmic has de fer moltes giragonses o tenir sort o tenir contactes o el que sigui. No? Llavors, en Dejan, en aquest cas, ha tingut uns anys que ha anat buscant-se la vida. A partir del 2020-19, aproximadament, entra en contacte amb aquesta família Nabodà, que és una família d'empresaris molt, molt important d'aquí de la zona, que no té cap experiència en el món del bàsquet, però sí té experiència en el món de l'esport, perquè havia sigut president del club Shabab Al-Ahli, que és un dels més importants que hi ha aquí de multiesports. I comença a vendre-li una mica aquesta idea de negociar amb Eurolliga, de no sé què, de portar un equip professional aquí. I aconsegueix que aquest home li compri una mica el projecte. Jo crec que hi ha dues coses també. Jo crec que el món àrab viu molt dels negocis, però viu també molt del món del prestigi personal. Aleshores, per aquestes persones, tenir una exposició o una cosa que els doni un prestigi personal a nivell d'imatge els agrada molt. Aleshores, igual aquest senyor va decidir que era una manera potser d'ampliar els seus horitzons professionals i empresarials, però també de fer un projecte nou, d'un esport que no té cap mena d'arrel gaire forta professional aquí en aquesta zona. I llavors, ells creen aquest tinglado. L'any passat apareix l'equip a competir a Bali, que a última hora se n'en surten de fer una plantilla i sortir, i de seguida es posen a treballar amb l'estructura d'equips inferiors. De fet, paral·lelament, hi havia l'estructura d'una cosa que en deien Falcons Academy, que es converteix com en el viver de jugadors. I aquesta Falcons Academy aquest any ja ha assumit el nom de Dubai Basketball Academy. Aleshores, ara el club té un primer equip, una estructura de programa èlit de jugadors seleccionats sub-16, sub-18, que estan aquí residint i entrenant 2 cops al dia i tal, i després té 500 i pico de persones jugant a bàsquet en diferents equips, en diferents escoles, perquè aquí es fan els entrenaments amb els pavellons de diferents escoles privades que hi ha a la ciutat. Vale, perquè això t'ho volia preguntar, perquè he vist que els equips aquests d'èlit de sub-16 i sub-18, clar, tots no hi ha ningú nascut als Emirats, no? Tots són jugadors estrangers, llavors tenia el dubte de si ells feien això, diguéssim, per atraure talent jove de fora i promocionar-lo al primer equip o que marxessin el que sigui, o realment la idea és desenvolupar el bàsquet a Dubai amb la idea que d'aquí 10-15 anys pugui sortir gent nascuda a Dubai i que puguin competir, diguéssim. Mira, aquí a Dubai hi ha un boom de bàsquet. Aquesta és la realitat. És a dir, hi ha una lliga local als Emirats amb 8 equips. Són uns equips que, perquè et facis una idea, poden tenir els primers són un equip de nivell tipus tercera FEP, o sigui, l'antiga EVA. Tots tenen 2 o 3 jugadors estrangers, sobretot americans, alguns americans de molt bon nivell, la veritat. I, és una lliga correcta, però d'aquest entorn, no? D'una tercera FEP, Lliga EVA, etc. Potser els 2 primers serien un equip que l'estructura que tenen semblaria l'EP Plata, potser, no? Una mica segona federació. Però, aquesta és la realitat. Però el boom del bàsquet ha fet que, a part d'aquests clubs, que són el que ells formen la Lliga Nacional, que són clubs amb bastanta trajectòria de bàsquet, però de nivells bastant baixos, han aparegut un munt d'acadèmies privades, un munt. El que era en aquell moment Baseball Academy, després en Dejan va anar cap a una altra banda a fer una cosa que en deien Prestige Star Academy, Falcons Academy. Doncs ara d'aquestes acadèmies n'hi ha més de 50. N'hi ha més de 50 a la ciutat. Llavors, però aquestes acadèmies tenen com objectiu... Entenc que són iniciatives privades, no? Sí. I tenen com a objectiu... Clar, aquí és el dilema aquest, no? És com un negoci de dir, jo vaig a treure jugadors i els venc al Dubai o els vaig a formar-lo... No és altruista, no? Jo crec que, en general,
és extraescolar de bàsquet feta per una cosa privada, per una entitat privada. Bàsicament aquest és el tema. Aquí hi ha... Clar, per això et deia que l'activitat es fa molt en els gimnasos de les pròpies escoles, no? Perquè pavellons municipals que en tindríem aquí, doncs tampoc n'hi ha una gran oferta, no n'hi ha quasi bé cap, són tot pavellons privats de clubs, no? De clubs o d'escoles. Aleshores, bueno, això per una banda. L'altra banda és Dubai té la intenció de dir, aviam, en una ciutat de 4 milions de persones, algun tipus de talent físic-tècnic hi ha d'haver, si es treballa una mica bé, no? Vull dir, hem de ser capaços de generar jugadors d'aquí, no? D'aquí, vull dir, locals, tenint en compte que la realitat de Dubai és una realitat molt capritxosa que la gent a vegades no entén, no? Que és que, bueno, a Dubai les dones han d'anar tapades, no sé què. No, això no és Aràbia Saudí, això és Dubai, això és Manhattan, per dir-te alguna cosa, no? En el sentit de... Sí, també, bueno, això també en volia parlar després, però bueno, segueix. Perquè sí que he vist que hi ha alguns temes de drets humans que tampoc seria l'exemple més gran, tampoc. No, està clar. Però bueno, a nivell de social, el 90% de la població són expats. D'aquest 90% d'expats, 40 i pico % són gent del sud-est asiàtic, per tant, gent d'Índia, Pakistan, Bangladesh, Filipines. Que són els que deuen fer les feines, imagino, més, no? Exactament, les feines més complicades i més mal pagades i les condicions més precàries. I després hi ha, doncs l'altre dia em deien, no, és que hi ha quasi 100.000 persones de l'ex-Iugoslàvia als Emirats. N'hi ha 25.000 d'espanyols. N'hi ha no sé quants mils d'alemanys. Bé, doncs aquesta és la realitat. Clar, quin és el target d'aquestes famílies que hi ha a Dubai? Gent internacional, relativament jove, que ha vingut i té fills joves o adolescents. Llavors, clar, el potencial social de que es faci bàsquet és molt bèstia, no? Llavors, d'aquí n'ha de sortir talent. Llavors, hem de ser capaços de detectar-lo, de seduir-lo i després d'introduir una cultura esportiva, perquè el que em diuen els entrenadors de l'acadèmia és que es plantegen 4 dies d'entrenament a la setmana i molts nanos hi van 2, perquè ja està bé, no? Llavors aquí et tornaries loco si fes així, no? Llavors tens una cultura esportiva i has de dir, bueno, no pots faltar entreno, punto, no? Però aquí és diferent. Llavors, introduir aquesta cultura esportiva, això és un procés pedagògic, és un procés social, etc. Però el fet de que aparegui el programa Elit, nosaltres el que estem fent és que estem jugant lligues locals, una cosa que se'n diu la Doba League, que és una lliga entre acadèmies privades, i la Lliga Nacional Sub-19, que la juguem amb els nostres nanos sub-16, i aquí hi convidem alguns jugadors nostres del segon i tercer equip sub-16 i sub-19 de l'acadèmia perquè puguin tenir l'opció de jugar amb nosaltres i també sigui aquesta imatge de que el club vol que la gent de l'acadèmia acabi tenint una oportunitat de jugar en el programa Elit, no? I aquí on estem, començant a portar nanos que ens acompanyen en els partits de les lligues locals que són d'un nivell baix. Aquí és on anava a dir, clar, vosaltres, que diguéssim que és una mica complicat, no? Perquè entenc que com a Dubai Basketball, aquest programa d'Elit, vosaltres podeu contractar jugadors joves potents, no? Per almenys convèncer-los des d'un punt de vista econòmic. Però, clar, el nivell competitiu és el que dius, no? Al final ha de ser baix per tot el que explicaves. Vull dir, llavors, com combinen? O sigui, perquè al final per progressar has de competir amb gent del teu nivell o superior, no? Idealment, competir amb tot això, ara... Sí. Nosaltres el que fem és que focalitzem el puntet competitiu el anem a buscar fora d'aquí. Aleshores, per exemple, la setmana que ve ens anem a jugar un torneig a Bassano del Grappa, allà a Itàlia, un torneig amb 4 high schools americanes, amb Žalgiris, amb Olimpia de Milano i amb l'acadèmia aquesta mixta entre Orange i Stella Azzurra que s'ha fet ara. Tindrem 4 partits consecutius contra equips sub-18 de nivell alt, a més, americans i tal. I després ens n'anem 2 dies més, des de l'A fins a Croàcia, per poder fer un parell de partits contra equips de la zona de Croàcia. Segurament un és contra Cibona, l'altre segurament serà amb Cedevita i farem una tornea de 8 dies jugant 5 o 6 partits i tornarem cap aquí. Després, a final de novembre, ens n'anem a jugar el torneig sub-19 de l'Ava League, que estàs obligat, tots els equips de l'Ava League, a tenir un equip sub-19 que competeixi. És una fase de sector, diguéssim. Anem a Viena, perquè aquest any Viena i Cluj-Napoca de Romania estan competint a Ava League com a convidats. Per tant, ens anem a Viena a jugar contra Estrella Roja de Belgrad, contra FMP de Belgrad i contra el Kerka Novo Mesto d'Eslovènia. Són 3 partits també d'exigència. Hem d'anar a jugar a la fase també del torneig Next Generation de l'Eurolliga, que ja hi vam anar l'any passat a Abu Dhabi. I després intentem anar a un parell més de tornejos internacionals on sigui, segurament algun a Espanya,
I aquí és on busquem no només competir amb equips de nivell, sinó també exposar-te, perquè has d'ensenyar què estàs fent i has de poder ensenyar al món que tens un programa seriós, perquè hi ha gent avui en dia que algun representant que els hi parles d'algun jugador que podria venir i et diuen, Dubai, experiments, de moment no, no? I dius, clar, ens hem de guanyar un prestigi, clar. Sí. Clar, al final, sou el mirall del primer equip, no? Al final, vull dir, el Dubai Bàsquetbol és el mateix. Al final està a Dubai, però per competir on vol competir ha de marxar, en aquest cas, a Europa, a jugar a l'Eurolliga i l'Ava League, perquè a nivell intern no tindria cap mena de sentit amb aquests jugadors. Llavors, tu aquí què fas? Fas de primer entrenador o quina és la teva tasca? Nosaltres, en principi, vam venir amb un altre company que també ha estat molts anys a Catalunya, que és bosnià, que és l'Irhat Tinjak, un entrenador també que ha estat molts anys a l'entorn del primer de Casvallo Girona, després de Sant Josep de Girona i després també ara últimament amb el Club Bàsquet Sal. Hem vingut tots dos i estem entrenant un grup ara mateix de 16 jugadors. La idea era fer sub-16 i sub-18, tenir 2 equips configurats, però aquest primer any de moment hem aconseguit portar 16 jugadors, que ja és una xifra respectable, però no dona com per fer en 2 equips. Aleshores, el que estem fent és treballant tots 2 conjuntament, anar als tornejos conjuntament i segurament el dia que anem a un torneig sub-16, doncs aniré jo en el torneig sub-16 i ell es quedarà amb els sub-18 que queden aquí per seguir entrant i tal. Aquesta és una mica la idea, però al final el club vol desenvolupar no només sub-18 i sub-16 dins del programa aeri, també sub-14 a la llarga, no? Aleshores, de moment estem fent la feina amb aquests 16 jugadors, tenim 16 nois de 13 països diferents, 6 jugadors africans i jugadors sobretot de la part est d'Europa, sí, tenim gent de Lituània, de Letònia, tenim gent de Bòsnia, de Montenegro, serbis, croates, eslovens, eslovacs i, tenim un grup molt maco, entrenem moltes hores, jo crec que entrenem més hores que cap equip professional, ens passem moltes hores al pavelló, però és una aposta molt seriosa de gent que està aquí, que està convivint amb nosaltres, que està escolaritzada sempre que tinguin els mínims d'anglès exigits per les escoles aquestes privades amb les que tenim conveni. També tenim un professorat que ens ajuda amb els que de moment no estan escolaritzats, estan en un hotel, apartaments, convivint amb habitacions de 2, unes condicions fantàstiques, anem caminant fins al pavelló perquè estem molt a prop, tenim un autobús a la nostra disposició que ens porta quan tenim partits a tot arreu i estem molt a prop del primer equip perquè quan ells no estan de torneu, no estan de viatge, entrenen en el mateix pavelló. El primer equip no entrena sempre al Coca-Cola Arena, que és on juga els partits, només hi entrena el dia abans perquè el Coca-Cola Arena és un lloc de multievents i de concerts i de tot i per tant ells entrenen poc. Llavors els veiem constantment, inclús a la pretemporada un parell dels nostres solien entrenar amb ells quan hi havia tots els internacionals que estaven jugant a l'europeu i aquesta és la idea, no? De tenir un programa seriós, de fer-nos conèixer com un lloc que es treballa bé, que els jugadors tenen bona ocasió de progressar i després amb 2 objectius finals, no? Que és Estats Units, en algun cas, que generar jugadors que puguin ser susceptibles d'arribar a college i després algun jugador que sigui aprofitable per Europa o pel primer equip. El que passa que a Eurolliga, ja saps tu que generar jugadors que tinguin nivell Eurolliga és un altre món, no? Això ja és una altra història. Clar, una altra cosa no, però clar, recursos, al final, el que deies tu, al final és un país molt ric, molt poder econòmic i això et dona molts recursos que, tu que venies de sobreviure, no? Ara que tingueu un autobús, que tingueu tota aquesta estructura, clar, és un altre món, no? De fet, et volia preguntar, per tu va ser fàcil acceptar l'oferta perquè entenc que a nivell econòmic, doncs, el que havies dit i tot deu ser una cosa... I jo ho sé per altres professions, de, no sé, programadors, etc, que al final, com dius tu, és anar a viure al mig del desert, llavors a la vida fas balança de diverses coses, llavors és anar a viure en un altre país, molt lluny de casa, culturalment molt diferent, etc, però normalment es compensa, t'estic parlant d'altres professions, amb un alt nivell econòmic, o sigui, un sou molt més alt del que podries cobrar aquí fent el mateix. Llavors, entenc que aquesta part a tu et va convèncer fàcil, però et va ser, en general, et va costar acceptar-ho o no? No, perquè jo vaig fer una prova que va ser... En Dejan em va dir, escolta, independentment, perquè vam començar a parlar realment d'una proposta en ferm a principis de primavera. Em va dir, tu, vull que vinguis, necessito allà, és un bon moment, ara, hòstia, està creixent moltíssim tot, és el moment, perquè durant aquests anys anteriors ja havíem anat comentant, perquè ens seguíem veient cada any, algunes vegades quan ell venia a veure els seus fills, etc. I sempre em deia, hòstia, estem atacant aquí, estem aconseguint això, tal. Total, que quan et fa la proposta em diu, independentment de que diguis que sí o que no,
vull que vinguis al mes de maig, quan anem a Next Generation, que es fa el torneig a Abu Dhabi, amb l'entrenador croat, amb l'Slaven Rimac, exjugador de molts equips professionals, inclús de la penya. Ell vindrà a portar l'equip i et vull a tu i a l'Irhat que l'ajudeu. Farem 12 dies d'entrenos matí-tarda amb 6 nanos que tenim ja aquí i 6 convidats que venim per l'ocasió. Preparar aquest torneig, hem de jugar a Barça, Mega i Olímpia a Milano, hem de donar bona imatge, hem de treballar bé, vull que vingueu. I clar, vam venir aquí, hòstia, i arribes allí, veus les condicions de treball, els nanos que tens, contra qui jugues, i la dinàmica aquesta que envolta de creixement, d'ambició, d'això, no? De la idea que tenen com a club, cap a on volen anar, de projecte global, d'introduir-se a la societat d'aquí a tope i tal. I clar, dius, hòstia, això és una oportunitat espectacular i que et quadren una mica de dir, ei, aquí la mare dels ous és que aconsegueixis allotjament. L'allotjament a Dubai és prohibitiu. Qualsevol sostre, viure sota sostre val molts diners. Aleshores, si aconsegueixes unes condicions mínimes on el sou és més que correcte, però a sobre no t'has de preocupar ni del cotxe ni de l'allotjament, llavors decidir és relativament fàcil, no? Jo el he fet aquest contacte de veure, hòstia, aquests 6 nanos que tenim ja, aquests els seguirem entrenant i, a més estem parlant que vindrà aquest, tal, mira't aquest, mira aquests vídeos, estem a punt de tancar aquest nano, vindrà aquest nano de Montenegro. Hòstia, de seguida dius, va, això serà top, això serà un projecte superbonic, no? I després, a més, si et posen el Carmel de que fotràs algun paper amb el primer equip, encara que sigui amb el tema, com que tens experiència com a scouting, amb el tema de Synergy, com que tens experiència amb no sé què, si necessitem algun tipus de treball individual i tal, i ara, a més, m'he afegit que els dies de partit Eurolliga he d'estar allà amb l'equip d'estadística oficial de l'Eurolliga, a la taula de cronòmetradors, doncs van afegint allà tasques i al final dius, tu, vinga, som-hi, va. No ens ho pensem. Això que deies del sostre, ells, diguéssim, t'ofereixen allotjament, diguéssim, et deixen ells allotjament, no? Si s'inclou la condició. En alguns casos han ofert, tu et fas càrrec de trobar l'allotjament i tal, però ells et donen com, un muntant, et diuen, tu tindràs una part que has de destinar al teu allotjament, però tu fas la contractació, tu parles amb la immobiliària i tal, però en el meu cas vam trobar un intermig perquè els jugadors estan en un hotel que és hotel i apartaments, hi ha de tot, i com que els jugadors estaven aquí, a mi em van dir, hòstia, però hi ha una part de l'hotel que no és hotel, sinó que és un apartament, que és un apartaments. I, hòstia, estàs molt a prop del pavelló i em va quadrar totalment per estar a mi sol aquí, per quan vingui la meva parella, doncs poder tenir una mica de condicions, no? I de seguida ens vam entendre, la veritat. Però és fonamental perquè aquí estàs parlant ràpidament que un estudi et costa 60.000 dirhams la temporada, que vol dir 15.000 euros. Un estudi de 100 habitacions, diguéssim, no? I si li poses una habitació i has de sumar 30.000 euros més, 2 habitacions, 30.000 euros més. I, clar, estem parlant de molts diners, de lloguers de 2.500, 3.000 euros fàcil per famílies que estan aquí amb 2 o 3 habitacions, no? Llavors, clar. Això i l'escola, els que han vingut amb família, que el negociar el tema del pagament de l'escola, que és el que fan la majoria de directius d'altres empreses, no? Tenir el tema dels prioritats. Això també és caríssim, caríssim. Clar. Bueno, no, clar, al final és un país de rics, diguéssim. Vull dir, al final és així. O sigui, hi ha tota una part que no es veu, no?, de gent, el que deies tu abans, de gent més pobra que fa altres coses, però diguéssim que la imatge que es té des de fora, no? I també jo crec que és una mica la imatge que ells volen, ara parlo dels Emirats en general i Qatar també, que és la imatge que volen transmetre, no? Vull dir, s'han ficat en molts negocis, molts events esportius i tot per transmetre aquesta imatge de... Exacte. Una part de blanquejament segurament, però bueno, és igual, no entrarem amb això. Però bueno, també hi ha la part sí que a mi em vaig fent gran també amb aquestes coses, no? I a mi el de veure Dubai competir a Eurolliga, per exemple, hòstia, quan va sortir penso, hòstia, o sigui, no vull ser hipòcrita perquè entenc com funciona el món i entenc com va el capitalisme i el món cap on estem anant i dic que no vull ser hipòcrita perquè jo soc el primer que contribueixo a la meva manera que el capitalisme segueixi avançant i segueixi creixent i tot, no? Però hi ha arribat un moment que, no sé, abans deies la Cibona, etc. Hòstia, jo recordo quan començava el bàsquet, la Cibona, Olímpia de Ljubljana, tot el que hi havia, i ara que si el Dubai, que si d'aquí 1 o 2 anys hi haurà Abu Dhabi, passarà el mateix, hi haurà un equip a Eurolliga, segurament hi haurà una a la NBA, perquè la NBA també entraran tots aquests diners. Llavors, bueno, al final és que amb els diners pots comprar-ho tot i pots inclús competir en una competició on, en teoria, per tema geogràfic no hauries de poder competir, no? Però ja et dic, bueno, és el que hi ha, és cap on va el món i tots, i parlo per mi, també hi col·laboro. Llavors, tu deies això de fer de taules, que ho vaig llegir a l'article i em va sorprendre. Com és que... Què fas a la taula ben bé i quina formació has de tenir?
A Eurolliga, Eurolliga hi ha el que en diu l'Unified Scoring Crew, no? Ara mateix no hi ha ningú que escrigui un acte ni digital ni en paper. Això es fa a través del sistema d'informàtica, d'un sistema informàtic que genera l'estadística i l'acte. És el mateix sistema. Llavors, aquest crew, aquesta tripulació unificada que en diuen, són 2 persones que porten el temps, els 24 i el temps, diguéssim, que bàsicament venen de Sèrbia, perquè quasi és on hi ha més gent per fer aquesta feina disponible per venir als dies de partit. Aleshores, et ve una persona que és l'operadora d'IRS, o sigui, d'Instant Replay, que és la que està allà amb el tema de l'Instant Replay, i hi ha 3 persones que gestionem aquesta entrada de dades de l'acte i el tema de l'estadística. Clar, hi ha una persona que entra les dades pròpiament a l'ordenador i 2 persones que et diuen callers, no? Que som els que li anem dient rebot del 8, pilota perduda del 7, recuperació del 6, tir de 2 fallat del 24, rebot del 13, no? I llavors això, amb un feedback directe amb una persona que des de Barcelona, al quartel general allò d'Eurolliga, t'està revisant que no t'equivoquis, doncs fas tota aquesta feina. Llavors el club em va proposar a mi, ja que vens als partits, ja que necessitem gent experta en el món del bàsquet i tal, si tu et ve de gust fer-ho, és uns diners extra que guanyes, no sé què, no sé quantos, i jo vaig dir, bueno, aviam, no hi podré ser sempre perquè hi ha partits que estarem anant amb l'equip a tornejos internacionals, però quan estigui aquí, tant me fot estar a la primera fila de la graderia que a la primera fila de la taula, m'entens? Vull dir que... Sí, no. I és una experiència més, no? És una cosa més que fas en el món del bàsquet que no havia fet mai, diguéssim, no? Sí, no. Aleshores, bueno, va sorgir aquesta història i tal, no? I una mica el que deies abans del tema general aquí del país i del bàsquet i aquestes històries, no? I del món del bàsquet internacional, jo només a vegades fa reflexions. L'Andeixen sempre diu, bueno, és que la gent no se'n recorda que als anys 50 el campió d'Egipte i el campió de no sé què jugaven competicions europees. I la gent no se'n recorda que si mires el mapa i mires Dubai on està, just a sobre en el mapa hi ha Kazan. I bé jugava a l'Eurolliga aquí també, va? Vull dir... I ells argumenten coses d'aquest estil, no? No, sí, això ho sabia i de fet jugar a Israel i deixant de banda ara la part del genocidi, geogràficament tampoc no és el mateix o inclús alguns equips de Turquia que estan encara més lluny d'això. Sí, no. O sigui, és una reflexió. Ja et dic, jo entenc cap on... I crec que anirà tot això d'aquesta part que deies tu del Middle East, anirà molt a més. O sigui, hi ha rumors amb el tema de NBA, de que s'hi poden agafar alguna franquícia en algun moment, o com ho acabaran fent, però que és més complicat, potser l'NBA, però o quan desembarqui l'NBA a Europa, si s'acaba fent, doncs, també aquí... Al final, seran actors protagonistes en els pròxims anys, jo crec, en tot això del bàsquet. Ara que parlàvem d'això del bàsquet internacional, volia aprofitar. Tu com a formador, i ara que estàs ficat en aquesta part a nivell més professional, no? I això que deies de mirant l'objectiu mirant als Estats Units, com veus tot aquest canvi que hi ha hagut de les universitats americanes que ara que disposen d'uns diners que poden pagar i s'enduen els talents, ja no talents molt joves, sinó inclús jugadors que estan jugant a CB. Jo soc de Manresa i s'han endut el Musa Sagnia, que portava, ara no sé si 4 o 5 anys jugant de professional, que dic, però tot això com ho veus i també la volta que ha volgut donar la federació creant la lliga aquesta sub-22 que han creat aquí a Espanya, que això ja diré la meva opinió després, que no és molt positiva, però podria sentir tot el primer. Aquí hi ha una mica de tot. És veritat que aquesta franja d'aquesta Lliga Sub-22 ve a intentar maquillar una mica la mancança d'aquests jugadors quan acaben l'etapa júnior. Jo havia fet d'entrenador amb en Dejan Kamenjasevic de l'últim equip de Casballo Girona en allò que en deien el circuito Sub-20, que es va fer durant uns anys del 2004 al 2008, una cosa així, i l'últim any que vam jugar vam anar a la Lliga d'Estiu d'Inca i jo crec que era una competició molt interessant. Es feien 4 tornejos durant l'any i els 8 primers classificats per puntuació anaven a la Lliga Final d'Estiu a Inca, es veia bon bàsquet. Jo recordo que el nostre equip érem 4 nanos de Girona i un parell de convidats i tal, i jugaves amb el Madrid i el Madrid et venia a jugar amb en Bogdanovic, et venia a jugar amb el Mirotic amb 16 anys, amb el Tomàs Velles, amb tot aquest nivell, no? Jugaves amb estudiantes, hi havia el Beirán, hi havia el Granger, estaven llavors amb 17-18 anys, i hòstia, era un nivell superxulo de lliga i no obligava a estar tot l'any en competició, però et donava... Clar, tot això eren uns diners que els clubs no tenien, etcètera. Estem sempre amb el mateix, no? Aquest any, com que hi ha aquests diners del Consejo, sembla que això pot quallar en quant estructuralment. Veurem, perquè la primera jornada el nivell de puntuacions d'alguns partits va ser bastant dispar i bastant...
Jo anava per aquí perquè, sobretot, no sé, vaig veure el partit del Barça contra el Manresa, que van quedar, no sé si 120 a 30 o, no sé, una cosa així, o una bestiesa. Clar, jo tampoc entenc, inclús des del punt de vista del Manresa ho puc entendre més, perquè al final el que dèiem abans, no? Tot i que et guanyin de 70 no d'allò, però competeixes amb gent millor, el qual et fa intentar treure la teva millor versió, no? Però un Barça o un Madrid, no sé si li veuran sentit a jugar en una categoria que al final, no sé si els seus jugadors progressarien més anant cedits a EVA o a l'Ep Plata o a l'Ep Or i jugant contra gent d'un nivell més alt i més veterana que no sé, que el Dabón aquest, aquí a Manresa sí farà 60 punts, 25 rebots i 10 assistències, però és que no millorarà, perquè no trobarà ningú davant que li dificulti un mínim les coses a fer, no? Llavors... Jo crec un parell de coses que tampoc Manresa va fer el seu millor partit, perquè Manresa té uns jugadors que han de poder competir millor, però la realitat és que el Madrid va guanyar de 50 a Unicaja, vull dir, i Unicaja no és pas una cantera que sigui horrible de l'ACB. Aleshores, clar, per això els últims anys el Barça, el Madrid, el Joventut, la majoria d'equips d'ACB havien optat perquè els seus nanos juguessin a Lliga EVA. I no pel fet que és un nivell molt extrem o molt alt, sinó pel fet que al jugar contra sèniors et feia competir millor. Tenies més oposició i els nanos, en general, competia millor. I per què no havien fet l'Ep Plata en lloc d'EVA? Perquè l'Ep Plata ja t'exigia que ja no competies tan bé. Ja el Barça havia fet aquells invents de tenir dos veteranos jugant amb els nanos per poder tenir una mica més de solidesa, no sé què. En fi, jo crec que la Lliga EVA els donava un bon entorn a tots aquests nois, no? Perquè, de fet, la Lliga EVA, quan es va crear als anys 90, ja era això. I era una lliga sub-23. Es va fer amb la idea que fos una lliga sub-23, on podies tenir dos jugadors majors de sub-23 anys. Però ja era pensada en aquest. Passa que després ara es va anar canviant la idea general, no? Jo crec que aquest tipus de lligues és interessant, però, clar, ara mateix la proposta que ha fet als Estats Units ha rebentat el mercat. O sigui, què vols competir? Què li pots oferir tu amb un Jacusionis o amb un nano d'aquests que surt de penya top, com el Plateum, no? I que li diguis, què li pots oferir? Jugar al primer equip? Estar a la plantilla? Sí, li pots oferir. Seràs el jugador 12, 13 o 14. I quins diners li pots oferir? El que li paguen allà en un mes? És que... Per mi és el... Sí. Vaig parlar amb un entrenador de l'ACB d'aquest tema i ell em va dir si m'ho preguntes com a entrenador et diré que això està molt malament, perquè ens treuen els joves, etc. Si m'ho preguntes com a pare, no dubtaria ni un segon enviar el nen allà, perquè a part del que cobren, que al final el primer any estan cobrant el que cobrarien aquí a ACB en 3 o 4 anys fent una carrera molt bona, que falta que després t'hi arribis, vull dir, fer una carrera molt correcta, trigaries 3 o 4 anys a guanyar això i allà vas 4 anys i a part et paguen una carrera als Estats Units, que allà valen $100,000 més... Vull dir que en el pitjor dels casos tornes amb $2 milions, una carrera a una universitat americana prestigiosa i amb un nivell d'anglès altíssim. Clar, això és que és impossible. Llavors, i si ets bo ja podràs tornar, també, clar. Clar, aquí, per exemple, l'estructura del club, el propietari de Dubai Basketball, no, diguéssim, quan va venir a Abu Dhabi, perquè va venir a Abu Dhabi a veure'n jugar, cosa realment sorprenent, perquè tampoc tenia per què, no? Va estar en contacte amb diferents representants i amb diferents organitzacions i tal, i es va tenir la sensació de que precisament una part de la mare dels ous de poder tenir algun tipus de rendiment econòmic amb aquests joves és el fer jugadors que siguin exportables i no? Allò, que es puguin vendre als Estats Units. O sigui, llavors és així, és mercantilitzar potser una mica el tema, però al final, si tu fas una inversió de molts diners, perquè, com en deia el nostre jefe, no? En deia, perdona, el primer equip té moltes despeses, però també té ingressos, de ticketing, de sponsors, de tal, no? Vale, la cantera es financia sola perquè els nanos aquests paguen molts diners, com a extraescolar i tal. Vosaltres no genereu un puto duro, saps? O sigui, tots són despeses, hotel, allotjament, metges, no sé què, entrenadors... Bueno, algun l'hem de poder amortitzar d'aquesta inversió, no? Llavors, clar, si tu de cada generació hi ha un parell de tios que els pots col·locar i pots recuperar el que estàs invertint per tenir-los aquí tot l'any, doncs, a pan i cuchillo, doncs, bueno, benvingut estarà, no? I si algun, ja no et dic això, inclús després dels Estats Units, torna cap a Europa, té potencial i tu et mantens els seus drets, bueno, doncs igual pot ser un tio que t'arribi un dia a donar un paper en el primer equip, no? És una mica encaixar totes les peces. Sí, per mi aquí hi ha 2 punts, que també és una cosa que ha sortit ara i es anirà veient al final les conseqüències o com varia tot aquí a 4 o 5 anys vista, però també és el que dius, al final no tots tindran lloc a Estats Units i a la NBA, amb la qual molts hauran de tornar, seguríssim, sigui pel que sigui. I després, jo crec que si es lliga bé amb tema clàusules i tot, és una bona manera de recuperar tota aquesta formació, perquè al final clubs com Barça, Madrid, Penya, clar, al final el que és l'estructura de la cantera costa
algun milió d'euros, no? I això dius, vale, no, si arriba al primer equip, doncs trec un jugador, però si no arriba, tot això és, diguéssim, entre cometes, a fons perdut. Si tu ara aquí ho pots recuperar exportant jugadors a fora, doncs, bueno, és una manera també de finançar tota aquesta cantera. I després, pels jugadors, jo també ho entenc, perquè deies el cas dels Jokusionis, i clar, aquest any mateix, al draft, el Demir, que va marxar del Madrid, ha sigut el número 8 o 9, i els Jokusionis el 18 o el 20. I jo pensava, si s'haguessin quedat aquí el Barça i el Madrid, haurien sigut aquest número? No, perquè és que no haurien jugat. O haurien jugat poquíssim, perquè també, a més, això que des de Dubai, no? Amb els equips Eurolliga, hòstia, és que el salt és una bestialitat. Vull dir, és que és un... Inassumible. Si és rotació de 10-15 minuts a Eurolliga, és de ser molt bo. Hòstia, tu que veus molt bàsquet i això, la realitat és que tu tens un equip de 17 persones aquí a Dubai, perquè el primer equip té 17 jugadors, i ells mateixos, no, ja dius, bueno, però hi ha uns quants que no poden jugar a Eurolliga. I són jugadors professionals tots de molt bon nivell, tots internacionals en els seus països. I ja no són jugadors de perfil Eurolliga, perquè l'Eurolliga et devora físicament. O sigui, és una cosa d'un nivell tan bèstia que és que realment, entre que els joves estan tots als Estats Units i tal, vull dir, el límit que tens tu per fer, bueno, has de fer els equips. Diu, és que el Barça només fitxa que tios de 30 i pico d'anys. Bueno, i Dubai també. O sigui, és que clar, no n'hi ha més. No n'hi ha més, saps? No, i que tampoc pots fer la inversió de fitxar algú molt jove que saps que després marxarà als Estats Units, que això és l'altre, sigui la NBA el que sigui. I i és això, que el nivell és molt alt al final. I que un Barça o un Madrid també tenen un nivell d'exigència a nivell de títols que tu no li pots estar donant 20 minuts a, jo què sé, l'Unicaja va passar a Manresa, vam tenir el Sant Superi, perquè l'Unicaja, competir per Copa del Rei, ACB, BCL, i tenia l'Alberto Díaz i el Perri, no li podia donar 15-20 minuts al Sant Superi com li pot donar al Manresa si la cosa va bé. Llavors, no és tan fàcil com dir no agafo el jove que es quedi aquí i jugarà, no, perquè segurament no jugarà això perquè es contradiu. Està clar. Bueno, i l'últim tema que ens hem ficat a desvariar, que m'està agradant molt, però no volia deixar de nombrar aquesta part que crec que és important, que he vist que tenies el projecte Units Cerdanya, que és un club, llegeixo la definició, l'explicació que he trobat, és un club esportiu des del 2020 que fomenta el bàsquet i altres activitats lúdiques i socials per persones amb discapacitat intel·lectual i sensorial i mobilitat reduïda a la comarca de la Cerdanya. És un projecte que tens amb la teva parella, d'on sorgeix una mica la idea i tot plegat. Això és una de les coses que més m'ha agradat personalment fer de la vida, perquè jo no tenia cap experiència en treballar amb persones amb discapacitat intel·lectual. La meva parella sí, perquè ella, com a mestra que és de primària, sempre ha tingut a l'aula nanos amb espectre autista, persones amb Downs, etc. Aleshores, en plena pandèmia del Covid, un dia ens posem a xerrar amb un entrenador que hi havia aquí i ella deia, hòstia, si tenim el cas d'un parell o tres de persones, hem parlat amb els de la Fundació Tallers, que és on hi ha bona part de les persones amb discapacitat fent com centre de dia fins a les 5 de la tarda i també tenen gent fent temes ocupacionals i tal. Va, parlem amb ells, veiem si hi ha algun que pogués entrar a fer bàsquet, els hi proposem això. I el que va ser una cosa molt embrionària, amb 8 persones adultes, un parell eren menors d'edat, però la majoria adultes, al gimnàs de l'Institut de Secundària d'aquí de Puigcerdà, amb 4 pilotes i 4 conos, s'ha convertit en un projecte, jo crec que top ara mateix en tema de bàsquet inclusiu a Catalunya. Ara ja estan començant a arribar inclús alguns de la banda de França, d'aquí de la Cerdanya francesa, que també hi ha gent amb necessitats especials. Això obri les portes a una altra dimensió. Ens estem acostant a 40 persones fent bàsquet des de 15 fins a 62 anys, homes i dones. Els hem portat a Canàries fa 2 anys a conèixer el projecte Suma sota el paraigües de la Gran Canària, un projecte espectacular també. Vam estar amb ells 4 dies fent partits, coneixent l'illa, etc. Els hem portat als Jocs Special Olímpic de Granollers 2023. Els hem portat, aquest any la idea és anar a Mallorca a conèixer també 6 o 7 projectes de bàsquet inclusiu que hi ha a les illes. Hem guanyat el Premi ONAT d'un dels millors projectes d'esport inclusiu de Catalunya. Aquest any ens van donar el Premi de la Fundació Inocente de Madrid, també per la nostra tasca. I aquí l'ànima mater d'això és l'Alba Usina, que és una persona que ha fet créixer això com l'espuma, que té un puntet de sensibilitat i de coneixements i de formació amb tot aquest tema de necessitats educatives especials molt bèstia. I és un projecte que ens està obrint portes a tenir reconeixement, que no para de créixer, que no para de donar-nos alegries, perquè el bàsquet inclusiu et dona un punt de vista de la vida que et canvia la perspectiva. Nosaltres solem dir que el nostre lema és canviar mirades i trencar barreres, i és que és realment així. La gent de Cerdanya mateix et deien, però
tanta gent amb discapacitat ja a la comarca, i deies, bueno, és que els heu invisibilitzat durant dècades aquesta gent, m'entens? I ara els hem creat un espai que el bàsquet és una excusa per reunir-nos un parell de cops a la setmana, per anar a Barcelona a jugar partits de la Federació Cell, per fer altres activitats, per anar a caminar, per anar a fer pedalades, per anar a teatre, per anar a un concert, no? I això, hòstia, et dona un canvi de vida i unes satisfaccions molt bèsties. I estem molt contents. I la veritat és que, bueno, aquí a Dubai, per exemple, jo ja he començat a sondejar possibilitat de fer coses d'aquest sentit, no? Perquè, a més, aquí hi ha molta necessitat d'implementar coses d'aquestes, ja se n'estan fent moltes. De fet, aquí a la gent amb discapacitat ens diuen people of determination, no? Per posar una terminologia que sigui poc pejorativa o poc, no? Que els tingui en consideració. I s'estan fent moltes coses, però crec que Dubai Basketball com a entitat també està pel fet de tenir una part de bàsquet inclusiu i visibilitzar aquestes situacions, no? I, a més, estar a Eurolliga t'obliguen a desenvolupar un projecte que és el One Team, que tots els clubs han de treballar amb aquest concepte i ja estan fent coses molt xules arreu. El Barça treballant amb presos joves, el Bayern de Múnich treballant amb refugiats, Esbel Villerban fent coses amb nanos amb problemes amb risc d'exclusió social. Bueno, cadascú amb el seu entorn. S'estan projectes molt potents. Nosaltres aquest any també n'hem de desenvolupar un. Sembla que han trobat ja el partner social aquí a Dubai per fer-ho. I, bueno, Únic Cerdanya, jo espero que llarga vida als Únics, com diem, perquè ens ha donat moltes satisfaccions aquests últims anys a mi i a l'Aula, la veritat, sí. No, esperem que sí, que sigui un referent perquè es desenvolupin projectes d'aquests, no només a Dubai, que també, sinó també a diferents punts de Catalunya, no? I que cada vegada vagi cap a més, això. I tant que sí. N'hi ha molts, s'estan fent moltes coses a Catalunya i algunes molt serioses. Zona de Manresa, per exemple, amb Empans, equips, clubs històrics de Catalunya com el Grup Barna, com el CESE, tenen equips maquíssims jugant a bàsquet. Vull dir, molt bé, molt interessant. A darrere sempre hi ha gent molt potent, sempre hi ha gent molt especial a darrere d'aquest tipus de treball i està molt bé estar en contacte amb ells i aprendre de tots plegats. Sí, no, hi ha molts projectes, potser el que faltaria i que entre tots hi hem de col·laborar, no? Que és que hi hagi més visibilitat, no? Què dius? Perquè a vegades aquests projectes només te n'assabentes quan t'afecta a tu algú proper i llavors sí que t'assabentes de tot el que hi ha, però a vegades els que tenim la sort o digue-li com vulguis de no tenir situacions d'aquestes, doncs queda més desconegut pel gran públic, no? I per la gran gent, i estaria bé també que això que fan els clubs, que també els mitjans i tot, es donés més repercussió i es donés més a conèixer també tot això. I tant que sí, i tant que sí. És important. Nosaltres intentem visualitzar al màxim, tenim molta presència a xarxes socials, penso que ens anem donant a conèixer, sortim molt de la comarca a fer coses, això també ens dona aquest ressò, no? I tenim la inquietud sempre cada any de fer com una fita, d'anar a algun lloc, a conèixer una altra realitat, i compartir experiències, no? Perquè això al final és un bagatge que no te'l treu ningú i que com et deia, no? Et relativitza les coses de la vida. A vegades ens capfiquem per tonteries quan hi ha gent que està molt malament i té moltes dificultats que quan et poses a la seguretat penses però per l'amor de Déu, o sigui, això sí que és un problema, això sí que són obstacles, això sí que és pressió, això sí que és dificultat a la vida, no? De gent que no té parla, la gent que té pares també amb problemes de discapacitat, perquè a vegades els entorns ho porten, això, no? Hi ha pares també amb discapacitat. Gestionar tot això i donar també, perquè el dia, per exemple, que vam anar a Canàries, una cosa molt divertida, quan vam pujar a l'avió, hi havia pares d'aquests jugadors nostres dels Únics, i jo em portava un al costat, no? I hòstia, dic, tu devia fer temps que no pujaves en un avió. Diu, sí, 72 anys, tots els que tinc, diu, no? I clar, ells també els ha donat una vida, no? I després un aspecte molt fonamental dels Únics és que allò que qui cuida el cuidador, no? Poder donar una tranquil·litat, un espai on el teu fill està en un lloc i tu pots descansar 1 hora, 2, 3, el que sigui, d'aquesta exigència que és tenir una persona amb discapacitat al teu càrrec, això és una cosa molt important a la vida. Sí. A més, els cuidadors són els grans oblidats moltes vegades, en aquests casos. Exactament. Al final, evidentment, no és qui pateix la malaltia, però, de fet, també la pateix. L'únic que no de manera directa, però d'una altra manera. I la pateixen molts anys, i molts dies i moltes hores. Molts dies, molts anys, i a nivell físic i a nivell psicològic és molt dur i és això que dius. És com una figura totalment invisibilitzada i que no es veu i que s'ha de treballar. I tant de bo les institucions públiques també estiguessin més per aquestes coses i no per d'altres, que sí que ja s'hi acaben fent coses, però sempre estaria bé també que tiressin més per aquestes parts i no per d'altres i
i que aprenem d'aquestes persones també de com s'agafen la vida i de com l'afronten, el que deies, no? Amb aquestes dificultats i aprendre el que és important i el que no, i a vegades deixar de discutir i donar voltes a coses que no són... que al final són... Sí, és evident que hem progressat molt com a societat. Sí, clar, però veníem de molt a baix, també. Però s'ha de fer molt encara. Hi ha molt per fer. Perquè clar, veníem... Clar, quan vens de molt a baix és fàcil anar progressant també, però és això que dius, encara queda un gran camí, evidentment, estem millor ara que fa 30 anys i una persona discapacitada si una persona discapacitada que neixi ara tindrà una vida molt millor i molt més fàcil, entre cometes, que una que va néixer fa 30 anys, això seguríssim. Però, bueno, això no vol dir que no s'hagi de seguir treballant, que és el que esteu fent, però ja a nivell general. Queda molt per fer. Sí. Bueno, doncs ho deixarem aquí, que hem estat una mica més d'una horeta. No sé si t'ha quedat alguna cosa per dir o alguna cosa que vulguis comentar. No, la veritat és que m'ha agradat molt compartir aquesta estona i xerrada una mica de totes aquestes històries que han anat passant. Jo sempre dic que això, no? Que, hòstia, són quasi 40 anys d'estar involucrat amb el món del bàsquet com a entrenador i ara en un entorn molt diferent, però al final bàsquet és bàsquet i al final sempre són 5 contra 5 amb 2 cistelles i una pilota i això, poder-ho convertir, el que ha sigut tot el teu hobby, la teva passió des de petit i tal, convertir-ho en la teva feina i poder-ho fer en bones condicions de treball, és una mica tancar el cercle per mi, no? Ja veurem si això també és, com et deia, l'inici d'una etapa final diferent, ni millor ni pitjor, però diferent, a nivell personal, però a nivell professional ha sigut una gran oportunitat i l'estic gaudint molt. Sí, allò que deies del tren, que hi havia vegades que havia passat i deies, merda, que el perdo, que no l'agafaré, ara finalment t'has pogut pujar al tren, no? I espero que el tren... Sí, exactament. Acorda't pel cinturó, no? I espero que el tren, hòstia, el que dius, no? Que tingui un recorregut molt llarg i jo què sé, posats a dir que segueixis en aquest ambient d'Eurolliga i que d'aquí uns anys, jo què sé, et puguem veure amb una banqueta d'Eurolliga. Tant de bo. Per què no? Llavors, en recorda't de mi, si arribes, ho farem. Que tens el meu telèfon, pensa en mi, també. Molt bé. Perfecte, doncs moltes gràcies per estar aquí amb la barra del bàsquet i a la gent que ha escoltat fins aquí, doncs sigui la plataforma que sigui, us subscriviu i ho compartiu. Moltes gràcies. Àlex.